València ha arribat el moment de parlar de Joan Fuster i en el 25 aniversari del seu trànsit. I ho fem amb Francesc Pérez Moragón, que és el director honorari de la Casa Museu Joan Fuster de Sueca i de l'Espai Fuster. Francesc, Paco, benvingut. Hola, com estem? Han tingut que passar 25 anys per a obrir la Casa Museu. Sí, hi ha tota una sèrie de peripècies que no serà el moment de contar, però el ben cert és que s'ha obert. I de tota manera també és cert que en aquests 25 anys s'han fet moltes coses, encara que la casa estiguera tancada. S'han fet exposicions, s'ha anat organitzant l'arxiu, la biblioteca, vull dir que s'ha fet un treball, diríem, intern, que no estava obert al públic, ara ja s'ha obert el museu i a continuació s'ha de poder obrir, en un moment que encara no podem afirmar quin serà, la biblioteca i part de l'arxiu, posar-lo a disposició dels investigadors o dels lectors, tot això. Vull dir que va lentament, també ha sigut, és cert que hem passat unes èpoques, no per a la Casa Fuster, sinó en general, unes èpoques, en fi, econòmicament i políticament en algun cas també, doncs, una mica complicades, però bueno, tot això ja ha passat. Què troba el visitant quan s'acosta a la casa de Joan Fuster, a aquesta casa del carrer Sant Josep número 10? Bé, troba hi ha una part, com dic, el centre de documentació, la biblioteca, que tot això encara està treballant-se en portes tancades, no? Però troba sobretot el museu, que és el que s'ha inaugurat fa 3 mesos, i lligat al museu una aula didàctica i de dinamització cultural que es va crear fa poc i que per una banda, interpreta el museu, era un tipus de gent molt que és necessari, que entén d'aquestes coses, que són els joves, són els xiquetes de les escoles o xics d'instituts o tot això, i per altra banda ja fa unes activitats culturals connectades en el món fusterià, no? o en temes que a Fuster li podrien haver interessat. No? I en el museu pues, troba, és un espai reduït, era una casa particular en definitiva, gran, però una casa particular, i troba doncs, paral·lelament una reconstrucció seleccionada de la col·lecció, una selecció de l'obra d'art col·leccionada per Fuster, que consisteix en 250 obres més o menys, i allà hi ha només una part distribuïda seguint la distribució que tenia, més o menys la distribució que tenia quan Fuster vivia. No? I per altra banda, a través de documents i de fotografies, troba també una reconstrucció de la vida de Fuster, del seu entorn familiar i la seva vida personal, de la seva activitat, de la seva fabulosa correspondència, són 20.000 cartes escrites o rebudes per ell, això també hi ha una petita selecció, i després una documentació i fotografies sobre la seva manera de treballar a través de manuscrits, de fitxes de treball, de notes, recordatoris per a fer una determinada cosa, de publicitat de les seves obres, i després tota una mostra de tota la seva producció bibliogràfica, tant dels llibres publicats per ell en les diverses edicions, com llibres que va assessorar, o en els quals va intervindre, o revistes publicades sobre ell. Això en quant al museu, però després els fons documentals que es guarden a la casa. Els fons documentals són... Ja diu, moltes cartes... Sí, tinc entès que era molt meticulós. Sí, era el problema de... està clar que tenia un sentit de l'ordre extraordinari. Era una persona, per exemple, que va portar una agenda des de l'any 52 fins a l'any 92. Diàriament feia alguna, no? Hi ha pocs dies que són anotacions breus, simplement de recordatori, de fer no sé què o tal. Ell tenia, per exemple, anotava des de que va començar a adquirir llibres, en cada llibre posava un número d'entrada, i això anava a ser això. Després, de cada carta que escrivia, les tenia totes classificades en uns arxivadors d'això. Què passa? Clar, hi hauria necessitat un equip de persones per a tot això, tenir-ho organitzat. Com que treballava molt sovint sobre aquestes coses, ell feia, per exemple, moltes fitxes de lectura, però també doncs, retalls de premsa podien donar-li peu per un article o el que fora. Tot això procurava tindre-ho classificat fins al límit. El límit era que era ell sol per a treballar i a més per a general per organitzar-ho. A vegades algú l'ajudava o això, però en fi, era complicat, no? Sobretot per la quantitat de papers. Jo dic, hi ha unes 20.000 cartes que ja estan digitalitzades i classificades
hi ha, no sé, 20.000 també volums que estan encara classificant-se, hi ha unes 1.200 unitats de revistes o col·leccions de periòdics, i hi ha després una quantitat immensa de manuscrits. Sempre, si hi va publicar no sé quants milers d'articles, allí està la còpia mecanografiada de l'article, més l'article retallat de la publicació impresa, no? Més després, dic, milers de fitxes de treball, llegia un llibre, s'apuntava, si li interessava alguna cosa, perquè pensava que la podia utilitzar, el que fos, apuntava el títol del llibre, l'autor, la pàgina, i molt sovint una referència, una frase, la citació, que pensava que en algun moment... I això des de les primeres fitxes que es conserven, no, estan fetes a màquina, i són de quan encara estudiava, i va acabar la carrera l'any 48, i això va acabar sempre. I una, jo crec que una cosa que dona idea de la seva capacitat del seu rigor en el treball és, ell va fer classes a la Universitat de València de Filologia Catalana, però ja els últims anys de la seva vida, no? Bé, allí hi ha guions de les classes que en alguns, per exemple, diu recordar, passar llista i el dia de l'altre examen. I a continuació, de manera resumida, i en punts, en frases curtes, tots els punts de la classe. Tu llegis aquells guions i tens la classe. Pues, si afegeixes preposicions, si no sé què, tot això, i lligues un poc la sintaxi, tens un article fet sobre un tema d'història de la literatura o del que sigui. No? Un fons documental fantàstic, sí. I ara el que s'ha d'anar és l'investigador que ara té la porta oberta. Primer que res, això podrà acabar de classificar, podrà acabar de digitalitzar, perquè clar, també s'ha de tenir en compte que hi ha papers relativament antics, i el paper, per exemple, en els anys de la postguerra era molt roent, sueca fa molta humitat, vull dir que hi ha problemes, això, cal digitalitzar i cal treballar. Vostè és un autor que més ha criticat que s'ha llegit per una banda, i que els que l'han llegit, o l'han llegit a la seva manera, i sobretot és l'home que ens va posar, el País Valencià va posar en la modernitat. Sí, encara continua sent molest, vostè. Quizás sí, perquè és heterodoxa. Ja, és que en Fuster hi ha una cosa rara, i és que, bueno, rara, altres autors podria passar, ja se sap que quan un autor mor encara passa una mena de purgatori, que no sé què, però Fuster, enguany mateix, i no hi ha per la coincidència de l'aniversari, s'hauran publicat a lo millor 10 llibres sobre Fuster, dos tesis doctorals i altres, i això. I jo diria que està més estudiat que llegit. El que l'estudia, llig, però el públic en general no està tan llegit. Jo crec que en part és per un prejudici que té unes arrels molt antigues, bueno, antigues, relativament antigues, un prejudici polític que per tant fa una mena de barrera, però clar, això jo no ho acabo d'entendre. Jo llegisc escriptors en les idees polítiques dels quals no tinc res a veure, però puc llegir les seues novel·les, o això passa a tot arreu. Hi ha autors que personalment, inclús, que eren criminals, però les seues obres se les pots llegir i t'interessen i això. I vull dir que inclús encara que digues, bueno, però soc un lector que estic en que les idees polítiques, o suposadament, les suposades idees polítiques, o el que fos, o sobre la qüestió nacional, o que siga, de Fuster, estic en contra, les rebutge o no m'interessen, no sé. Però bueno, Fuster no és sols això, Fuster és un assagista, és el que escriu el descrèdit de la realitat, que escriu Causar-se d'esperar, el diccionari penaciós, o sigui que l'obra de Fuster és enorme en qüestions que no tenen res a veure ni amb el País Valencià, ni amb la llengua, ni amb la cultura catalana, ni no sé què. Però jo crec que això ho ha frenat molt. Però també hi ha una cosa que és que, jo no crec que afecta a Fuster, però també afecta a altres coses. Vull dir que ha faltat, al País Valencià ha faltat uns canals de difusió cultural que actuals, de moderns, que parla, per exemple, de tota l'etapa de Canal 9. Si anàrem a veure quantes vegades, no dic aparegut Fuster per entrevistat, això que probablement mai. Però bueno, parlar d'un llibre de Fuster, no dic ja de nosaltres valencians, ni res, comprenc perfectament que algunes coses podien molestar a la gent que els diversos governs que hi hagué al País Valencià durant, mentre existia Canal 9, no? Però bueno, ja t'he dit, moltes coses. I clar, hi ha una necessitat de que la gent sàpiga que això existís i tot això. Però ja dic, hi ha unes barreres,
jo espero que, bueno, ara és una nova etapa política i cultural. I entren dins de la norma. I jo crec que cal esperar que tot això ara se subsanarà. En qualsevol cas, és que és això. Per exemple, hi ha un exemple molt més concret. Vostè era de Sueca, va viure a Sueca, els seus pares eren de Sueca, va viure a Sueca tota la vida, i allí en l'arxiu conserva una quantitat enorme de material sobre Sueca. Això, molta gent de Sueca no ho sap, pensa que vostè era un home que estava allà tancat en sa casa, que escrivia unes coses que apareixien en periòdics, que ells no llegien i tal i qual, i era com una mena d'enigma, no? Però bueno, realment allí hi ha papers de Sueca que no estaran probablement en cap casa, i que afecten a persones, vull dir, de Sueca, no? I això en menut, després ho simplifiques i és el mateix. Vostè parlava de coses que a vostè li interessen, però no sobre el País Valencià, sinó sobre això, el procés de valorització dels mitjans de comunicació, les qüestions socials com la massificació, com l'aparició de l'ecologisme, no sé, hi ha mil temes que han interessat a vostè i que ens interessen a ciutadans, no ja d'ací, sinó de Madrid o de Nova York. Espero que ara, en la casa Museu Oberta, en aquest espai fuster i en aquest arxiu que dins de poc s'obrirà, se pal·lia aquestes deficiències i fuster ocupe el lloc que es mereix des de la història del País Valencià i sobretot des de la història del pensament valencià. Francesc Pérez Moragón, director honorari del Museu Fuster, de la Casa Museu Fuster de Sueca, ha estat un plaer de compartir aquests minuts i de portar a Joan Fuster a aquesta 52a Fira del Llibre. Moltes gràcies.